Collaborative Design for Smart Pupils és un projecte europeu en el que alumnes, professors i pares construeixen l'escola del futur a partir de la introducció de la tecnologia i de noves metodologies d'aprenentatge més col·laboratives. Un altre dels objectius passa per analitzar quants i quantes alumnes participants inicien estudis superiors en matèries STEM, és a dir, relacionades amb ciències, tecnologia, enginyeria o matemàtiques, un cop ha finalitzat el projecte. Aquesta diagnosi resulta especialment interessant en el cas de les noies. Actualment, només el 18% de les persones ocupades en el sector TIC són dones i només l'11% de les preinscripcions universitàries en enginyeria estan vinculades a noies. Anna Albalat, una de les professores que participa a Smart Pupils, considera que falten referents. Nosaltres, quan vam preguntar a 150 alumnes de tercer de l'ESO que quants d'ahir tenien alguna mare o una tieta que estudiava, que havia fet enginyeria, sols n'hi havia 3 alumnes de 150. I això ens va fer una mica impactant, no? L'Ernest Lluc, un dels 2 centres catalans que participa a Smart Pupils, desenvolupa diverses accions en el marc del projecte per revertir aquesta situació. Les seves alumnes assisteixen a jornades com Women Leader TIC, que visibilitzen la feina de dones amb càrrecs de direcció a empreses tecnològiques, o participen a Technovation Challenge, un concurs de solucions tecnològiques adreçat a noies, o a fires de ciència on les protagonistes són elles. Alumnes com la Sílvia, que vol estudiar biotecnologia, o la Sara, que ara estudia enginyeria informàtica, coincideixen en que cal donar més visibilitat a les dones als mitjans de comunicació i especialment a les escoles. Hi ha molts prejudicis en aquest món que ningú trenca, i el que s'han de fer és trencar aquesta idea de que els homes estan destinats cap a les ciències i les dones cap a les coses més socials. Com a dona, jo no crec que tinguem cap mena de desavantatge, simplement el desavantatge d'haver-nos d'enfrontar primer de tot a la societat com a dona. És a dir, potser un home té les portes més obertes des del principi i té molta més facilitat per poder decantar-se per la carrera que vol, no? Perquè s'anirà cap a ciències. En canvi, com a dona, potser la carrera en si tindràs les mateixes dificultats i els mateixos avantatges, però t'has d'enfrontar a un extra que és el propi de la societat d'estar sola a la classe o ser l'única noia o haver de fer un sobreesforç. Avui hem presentat aquí en el Women Leader TIC i tota la sala eren dones. Doncs on són aquestes dones en els mitjans? Com és que no surten als diaris, etcètera? Perquè hi són. Per tant, doncs cal promocionar-ho, cal donar-ho a conèixer, perquè si no els més petits, les noies més petitones, no saben que poden tenir aquesta oportunitat. El projecte, finançat per la Unió Europea a través del programa Erasmus+, també hi participen l'Escola Virolei de Barcelona i 2 centres escolars de França, a més de l'entitat Socialcoin, l'empresa Everis i la Generalitat de Catalunya, a través de la Secretaria de Telecomunicacions, Ciberseguretat i Societat Digital, que és qui coordina l'aplicació del projecte a Catalunya.